Malgrat que no és una eina de gestió econòmica o comptable en el sentit estricte, Sinergia CRM permet el tractament de determinades transaccions econòmiques. Al nostre canal ja podeu veure el vídeo on expliquem el funcionament dels mòduls de compromisos de pagaments i pagaments, dos dels principals mòduls econòmics del CRM. En aquest vídeo explicarem el funcionament del mòdul Remeses, que permet que qualsevol entitat d'usuari del CRM generi els fitxers necessaris perquè una entitat financera emeti i cobri rebuts en el seu nom a socis, donants o altres, o bé perquè la mateixa entitat financera realitzi pagaments en nom de l'entitat a, per exemple, els seus treballadors. Per començar el procés de generació d'una remesa, hem de dirigir-nos al menú d'accions del mòdul Remeses, on trobarem l'opció Crear remesa. Un cop tinguem la vista d'edició en pantalla i haguem d'emplenar el formulari, hem de tenir en compte alguns camps. Al camp nom haurem d'especificar un nom per a la remesa. Una remesa s'acostuma a crear amb l'estat oberta, indicant que estem en procés de preparar-la i oberta encara a la possibilitat de canvis. Conforme avanci el vídeo veurem com canviar aquest estat al realitzar els següents passos. Pel que fa al camp tipus, especificarem si es tracta d'una remesa per a domiciliacions, en la qual es carregaran rebuts en els comptes bancaris corresponents. L'ús més habitual és el de la quota de soci o col·laborador, però també podria utilitzar-se, per exemple, per al cobrament o copagament de serveis o la participació en activitats. També és possible que es tracti d'una remesa per a transferències. Es pot utilitzar per al pagament de nòmines, d'ajudes a participants en els projectes o pagaments a proveïdors, entre d'altres exemples. El camp data de càrrec especifica quin dia l'entitat financera ha de fer efectius els cobraments o els pagaments. Al camp compte bancari s'ha d'especificar el número de compte on s'han d'abonar els rebuts cobrats o des d'on s'han de pagar les transferències. És possible indicar de manera individual en cada remesa l'IBAN del compte vinculat a la remesa, el que permet treballar amb diferents comptes bancaris d'una o més entitats financeres. Per això és necessari que prèviament es registrin els IBAN que es vulguin utilitzar. Cal que aquest pas el doni una persona amb accés a l'àrea d'administració. Un cop allà, ha d'accedir a l'editor de llistes desplegables i finalment trobar la llista Stick Remittances IBANs List. Quan accedim a aquesta llista hem d'indicar la casella en nom de l'element l'IBAN del compte bancari, mentre que la casella en mostra etiqueta hem d'indicar el nom amb el qual identifiquem el compte. El format és lliure, però es recomana seguir un patró que permeti reconèixer i diferenciar els diferents números de compte. Finalment, per acabar aquest procés, hem d'afegir i guardar. Com podem observar, ja tenim disponible el nou IBAN a la vista d'edició de la remesa. Un cop creada la remesa, es mostrarà automàticament la seva vista de detall amb el subpanell de pagaments on podrem afegir els registres que vulguem incorporar. Per incorporar pagaments al registre hem d'accedir a l'opció Seleccionar del menú Botó d'accions del subpanell i a través de la corresponent vista emergent buscar-los i seleccionar-los. Però hi ha una forma alternativa de carregar els pagaments en una remesa que és particularment recomanable en el cas que el nombre de pagaments a carregar sigui elevat. A la vista de llista de pagaments se seleccionen els registres a carregar i des del menú Botó d'accions es tria l'opció Afegir a remesa. A continuació apareixerà la vista emergent de remeses, en la qual podrà triar-se la remesa desitjada. Seleccionada la remesa, es mostrarà la seva vista de detall, en la qual apareixeran els pagaments assignats al subpanell habitual. Tal com s'ha indicat, aquest mètode s'executa de forma més ràpida i es recomana en cas de remeses voluminoses. El procés de domiciliació bancària es regeix per la normativa europea SEPA. Per això, després de la creació de la remesa i l'assignació dels pagaments a incloure-hi, ja podrem generar el fitxer en format SEPA des del menú Botó d'accions de la remesa. Quan seleccionem aquesta opció, es descarregarà automàticament el fitxer que s'ha de lliurar a l'entitat financera. En cas que al preparar el fitxer es trobi alguna dada relativa a la pròpia remesa o a les dades relatives als pagaments que impedeixin que generi correctament, es mostrarà un missatge en pantalla avisant de l'error i no es descarregarà, tal com podem veure en aquest exemple. Un cop corregim els errors, podrem generar el fitxer sense major problema. Podem observar que el fitxer s'ha descarregat, malgrat que el CRM ens informa mitjançant un avís a la pista de detall que hi ha informació que falta o que no és correcta en el registre. Un cop haguem generat el fitxer, la remesa passa automàticament de l'estat inicial d'oberta a generada, i a més, els pagaments associats a aquesta remesa canvien el seu estat a remesat, també de forma automàtica.
I avançant en el procés, després d'enviar el fitxer a l'entitat financera, s'ha d'actualitzar manualment l'estat de la remesa a publicada, acció que farà que tots els pagaments associats a aquesta remesa passin automàticament a l'estat de pagat, a l'espera de possibles devolucions. Després de l'enviament d'una remesa de rebuts domiciliats, l'entitat financera pot tornar a l'organització un o diversos fitxers de devolucions, assignant a cada pagament no cobrat un codi d'incidència estandarditzat. Aquests fitxers de devolucions poden incorporar-se al CRM per tal de marcar automàticament els pagaments que no s'han pogut cobrar. Mitjançant el menú d'accions del mòdul Remeses, farem clic a carregar devolucions SEPA. Un cop seleccionat el fitxer i premut el botó Carregar, el sistema verificarà que està ben format i que les seves dades es corresponen amb les definides al sistema. Si el fitxer no és correcte, el sistema mostrarà el corresponent missatge d'error. Si el fitxer és correcte, el sistema procedirà a marcar els pagaments del fitxer amb l'estat impagat i a indicar el motiu de devolució detallat pel banc. A més, el CRM també completarà el camp data de devolució i generarà un registre de trucada vinculat al pagament com a suport a un hipotètic procés de contacte o recobrament. Quan acabi el procés, es mostrarà en pantalla el missatge fitxer correcte i carregat. Després de la càrrega dels rebuts retornats i la conseqüent actualització dels pagaments afectats al CRM, l'entitat ha de decidir l'estratègia a seguir per al seu eventual recobrament. L'últim punt que revisarem en aquest vídeo està relacionat amb la generació i el format dels fitxers SEPA. Perquè un fitxer sigui acceptat per l'entitat financera, s'han d'haver emplenat prèviament les dades de configuració general a través del mòdul Configuració, que trobarem al final de l'àrea d'administració, a la qual, recordem, només poden accedir aquelles persones que tinguin permís per fer-ho. Si utilitzem els filtres de cerca per fixar-nos només en les constants que tenen relació amb el fitxer SEPA, veurem quines dades hem d'emplenar abans de poder generar correctament el fitxer. És útil tenir en compte que hi ha algunes constants específiques per a les remeses de domiciliacions i altres que només afecten les remeses de transferències, de manera que només cal emplenar allò que es necessiti per generar correctament el tipus de fitxer concret. Si volem saber quina informació cal afegir en cada registre de constants, podem accedir a la vista de detall i trobarem la descripció del registre. A més, recordem que l'únic que hem de modificar és el camp valor, afegint la informació requerida en cada registre. Si vols saber més sobre el funcionament de Sinergia CRM, subscriu-te a aquest canal i segueix-nos a Twitter i a LinkedIn. Recorda també que trobaràs molta més informació a la wiki de Sinergia CRM i que en cas de dubte pots enviar-nos la teva consulta a través del nostre fòrum. Fins aviat!